Bé, jo estic bé, home. Segurament no és la forma en la que un s'imagina que marxarà d'un club després de tants anys, no? Però bé, jo estic bé. Va sorgir aquesta possibilitat i la vam analitzar i contemplar amb l'Òscar, amb l'Òscar Perarnau, amb el Joan Collet, i jo crec que era una, o creiem que era una bona opció per tothom. Per mi, òbviament, i després pel club, doncs, per poder tenir aquesta flexibilitat o aquesta possibilitat per gestionar la plantilla amb més opcions i doncs, donar entrada a gent que tingui més protagonisme, que pugui tenir més minuts i, com et dic, crec que era, o creiem que era una bona opció per tothom, per tant, endavant. Bé, doncs ara mateix, per temes de la gestió de la situació i per que tot es tanqui amb la màxima velocitat possible, doncs un cop havent rescindit, per poder lligar els temes amb el club de destí, per dir-ho així, doncs jo imagino que tot es solucionarà els pròxims dies i també d'alguna forma, per no alterar molt la dinàmica dels meus companys, de la plantilla, a més en una setmana que és dissabte hi ha un partit complicat, a més dimarts amb la tornada de la Copa del Rei, doncs en fi, per no alterar tot això, la idea és el mateix dimecres, que ja sabrem tant de bo que hem passat l'eliminatòria i que tot està tranquil i ja podem preparar amb tranquil·litat el següent partit de dissabte, doncs aquell dimecres fer una roda de premsa, en fi, donar totes les explicacions que siguin oportunes o respondre les preguntes que calguin i poder despedir-me més tranquil·lament en família, no? Per dir-ho així.